maig del 2017, els nens de l'escola de Tuixén reben el Premi Trementinaire d'Honor. Ells no en saben res. El premi és un podellet del que feien servir les trementinaires. Dins d'aquest mocador de farcell hi ha un podellet, un petit, que feien servir les trementinaires. I aquest any el Premi Trementinaire d'Honor no el donem a una persona, sinó a una petita i a la gran institució de la Vall de l'Avance i Tuixén. Mestres, els alumnes de l'escola de Tuixén. Què ho fa l'escola de Tuixén? Participem a la Festa de les Trementinaires des del 2003. I que fem lo dels remets uns 4 anys. Preparar els remets ens suposa que comencem la setmana abans, el dilluns, i ho fem 2 o 3 dies. I l'assaig de la dansa i de la baixada de l'encendre el foc ho preparem 2 dies abans, perquè cada any és el mateix. Però d'altres anys hem preparat coses més llargues, hem preparat una cantata, hem preparat un conte, que també ho hem representat el dia abans el moment abans de la foc. Els nens, quan avui us han entregat el Premi de Trementinaire d'Honor, ho sabien? No. Els havíem dit que segurament s'arribés, cada any feia un reconeixement d'una persona important i que potser seria bo que hi fossin, perquè com que cada any hi participem segur que potser ens donarien una agraïment. Però no els havíem explicat des de Trementinaire d'Honor i per ells ha sigut una sorpresa molt agradable. Serà emoció. I teniu, ho repetireu cada any? Amb la intenció ja ho hem dit, tenim ganes de continuar col·laborant, perquè col·laborar amb la festa és sentir-nos part d'aquesta terra i d'aquesta vall. No? Doncs, a vosaltres. Fa uns anys, a qui li van donar el premi va ser a la Maria. Tenim un resum d'una entrevista que li van fer. Una àvia, una mare i una cosina de mare de Trementina. El meu besavi, extreia la reina dels pins per fer després la Trementina. I és així. Després, algú se li va acudir, les dones que anaven pel món, no sé la qui se li va acudir, no sé, de tornar a barrejar l'aigarràs i aquella pega grega,
havia sortit de la reina del pi, van tornar a fer una barreja de la mateixa, de Garràs, pega grega. I ho feien escalfar amb un fogonet petit, que no se'ls hi fiqués foc, perquè allò és molt inflamable. I ho remenaven amb un bastonet. Per medicinal, posaven cataplasma. Si donaves un cop, anava bé, i trementina. Si tenies mala al pulmó, per exemple, cataplasma a l'esquena, o els ronyons, anava bé per treure inflamacions del cos. I ho posaven amb un paper d'estrassa o gruixut, ho veien amb una tela, com un vellú, i feien com a que manessin, saps? Que ja regalimava, i ja està. I ho posaven aplicat sobre la pell. I allò durava 7 o 8 dies enganxat a la pell. Quan ja havia passat d'un temps, ja queia sol. I ho feien servir per això, per torcedures, per, en fi, pegat al pit, si estaves molt constipat o a l'esquena. La Fira de les Trementinaires també té la seva part tradicional. Des de fa anys, els nens i nenes de l'escola de Tuixén reparteixen remets d'herbes aromàtiques a la gent que hi ha a la plaça. Desitjar bona sort. Un fort. Les cançons que es canten i ballen han estat perdudes durant molt temps i músics les han recopilat, escrit i recuperat. Algunes d'aquestes tenen més de 100 anys. Un lloc ben maco per celebrar les Trementinaires. És impressionant la gent que hi ha i que ve tant de la comarca com del país o fora del país. Els nens de l'escola de Tuixén ens han encès el foc que hi ha al centre de la plaça, a darrere meu. I ens han donat els rams que cadascú ha tirat, demanant un desig. També ens acompanyen l'orquestrina Trama i alguns músics que han decidit portar el seu instrument i tocar-nos alguna cançoneta. Però recorda-ho, aquí el més important és passar-s'ho molt bé. Recordaran que l'Oliver era un personatge que era una cantant country.
que Homer Simpson gairebé té un afer i no va tenir. Bueno, això no...